Cròniques de Gorthol. Capítol 162. Gladiadors de cartró pedra. Perds els estreps com si res? La paciència és una metàfora del teu cervell tos de roca massissa? Pastilles Bratac. I recupera la teva vida. Pastilles Bratac. Empresa inscrita a la Royal Logistics. Descendim per un camí fosc, sense edificis, per una caverna excavada a la roca. Veiem una llum al final. Avancem amb sigil, gràcies a les arts nobles de Lucien, mentre tot comença a vibrar amb un tremolor terrible. Aconseguim discernir d'on ve la llum, d'unes casetes al voltant d'un monolit d'obsidiana enorme. Sentim un soroll de pics contra la pedra al nostre voltant, que emergeix entre els vapors incessants. Veiem homes i nans encadenats en mal estat, que estan de picapedrers. També hi ha un nen que ens mira amb fulgor d'esperança al seu rostre. Hi ha dues atalaies, una a cada banda morts vigilant, amb ballestes pesades i de repetició. Per la cantera també veiem orcs armats patrullant donant pallisses indiscriminades als seus cautius. Organitzem un pla per entrar al campament de l'excavació. Alistair i Lucien aniran a una atalaia i Eisenhorn a una altra a provocar el caos. El coronel Gero iniciarà l'atac amb una explosió a uns barracons, seguidament d'una càrrega mortal de la resta del grup. El coronel va amb sigil fins a les barraques i, sense veure cap perill, llença una bola de foc amb un crit de lideratge vehement. Veu que hi ha 6 orcs a dins, desprevinguts, que són arrasats pel foc i consumits per les flames. En aquest precís moment es crea el caos. Eisenhorn, el paladí, està a la porta dalt de la talaia, darrere l'orc, i l'empeny del talaix, caient al terra tocat de mort i desarmat. Lucien el remata amb una fletxa a cada ull, clavant el cadàver a terra. Alistair, el metabàrdic, acaba amb l'altre enemic de la talaia, que dispara indiscriminadament als seus enemics. Bratac i Gorthol ataquen la patrulla frontalment, fent el que millor saben, la dansa de la mort. Gorthol rep 2 atacs de 2 orcs, que acerten i fan manar molta sang del cos de l'heroi. Més del normal, pensa Gorthol, mentre saboreja la seva pròpia sang del rostre. Acabem finalment amb tots, lluitant amb coratge. Els esclaus deixen d'estar indiferents i es discuteixen. «¿Qué habéis hecho?» «Nos van a matar», ens diu un. Piquen obsidiana, que serveix per comerciar i crear objectes de valor per l'enemic. L'enano Azo ens explica que són presoners i que han vist passar el Golem, el rei dels Golems, fa un dia. Hi ha Colmillo Mugriento, que té una arena, i més endavant el castell de Gurzum, amb la sortida cap al pis inferior. El bo de l'Ato ens explica que no hi ha sortida, que al nord està el castell i no podem entrar per la porta principal ni de broma. Hi ha distintes faccions, orcs albins i mulatos, enfrontats. Podríem buscar aliats o bé entrar disfressats. Al final, alliberem els esclaus que es queden defensant el campament, fent una guàrdia armada. Després de discutir, l'idea principal és entrar com a gladiadors. Lucien i Bratac, disfressats, es faran passar per comerciants de guerrers, portant a Gorthol i Alistair transformat en una dona com a tribut. El coronel anirà invisible i el paladí es posarà al port màgic amagat fins l'atac. Anem cap a l'arena amb una carreta d'obsidiana i ens trobem amb els orcs malnascuts. Comencen a sortir de tot arreu i el de més tamany erigit com a cap, Colmillo Mugriento, ens comenta. «¿Qué es tanto jaleo? No parecen guerreros», digué señalant-nos. «Aquí se lucha con los puños, nenas». I assenyalant a Gorthol, digué. El enano lucharà en l'arena». Dit i fet, ens porten cap a la taverna orca, que és un bullici total.
També hi ha un combat a l'arena de lluitadors sense braços. Buenas noches desde la arena de Colmillo Mugriento, patrocinado por Pastilla Pro Ataque. Y recupera tu vida. Vemos a estos dos titanes. Una escena tan còmica com dantesca. Ninguno de los dos va a dar el brazo a torcer. Es un combate bravo. Abrazo partido. Aquí tenemos la patada giratoria. Ha perdido el equilibrio. Al final, un lluitador ofega l'altre introduint el monyó per l'esòfag. El juez va a dictaminar al campeón. Festeja la victoria levantando sus pequeños muñones. Hasta que el combate, veo que ha entrado una bella dama y un enano gladiador a la taberna. Muy buenas noches y un saludo cordial. Bratak i Lucian s'asseuen a la taula de Colmillo Mugriento, mentre els altres esperen pacientment. El cap orc els convida i digué: Hablemos de negocios. Continuarà. Sí!